Era passar o por aqui. Olá! Estamos com calma, capuzão. Ah, mira, isso é uma polícia. Oi, a minha moça. Ai, está por lá. Já está. Baix de la Marcona fins a la plaça catedral de la Marcona per veure un poc el que s'aflora de les terres silícies de Menorca, les plantes que volen terres sense calç. I hem passat des de baix els camps cultivats, hem passat per Sosinar, fins que hem arribat a un plaç de dalt, que tornen a ser un plaç cultivats amb una flora més singular d'arenes silícies.